arribar a la segona i tercera línia a punt. Aquí tenim Dani que posa la pilota en profunditat per Correa, que efectivament avança per la banda esquerra, busca una altra vegada la passada enrere Correa per Dani, ha intervingut la defensa del Cicló. Una cervesa! Corner. Aquí tenim l'acció de Dani i el córner. La cervesa! Molt curt, ha posat la cama Faralleta, podrà tornar. Que és l'hòstia. Ha posat Roberto el cap i gol! El gol de Roberto Pérez de Oso, que deixa el marcador al 2-0. Dona el vistiblau a l'Atlètic de Madrid per continuar somiant. Boníssima la central. ¿Qué por qué?